El PSC presentarà dues peticions en forma de moció a l'Ajuntament de Reus i al Parlament de Catalunya perquè la Generalitat faci un manteniment acurat dels pisos que té en propietat a zones empobrides de la ciutat com el barri Maspallisser. Els socialistes asseguren que el govern català és un dels responsables de la degradació de zones de característiques similars. Diuen que hi ha pisos públics ocupats on es duen a terme activitats il·lícites i que no compten ni amb cèdula d'habitabilitat. La Generalitat el que no pot fer és, diguem-ne, no ocupar-se del seu parc d'habitatges. Per què? Perquè, si no, aquella funció social que haurien de tenir, aquella funció tan necessària que és tenir doncs, recursos per a aquelles famílies, per a aquelles persones que pitjor s'ho estan passant en matèria d'habitatge, doncs no la fa. No? I trobem habitatges de l'agència que estan ocupats per persones que, a més, l'ocupen no per necessitat, sinó per fer-hi activitats doncs, il·lícites o delinqüencials. Els socialistes reconeixen que la situació social al barri és complicada i que cal una intervenció integral en espais com aquest. Afirmen que cal més presència policial per evitar un efecte crida pel que fa al tràfic de drogues i millores urbanístiques per augmentar la percepció de seguretat que en els darrers mesos ha tornat a disminuir a la zona. Crec que és reversible perquè estem parlant d'una situació molt complicada per una raonable minoria de persones respecte a les que habiten i això ens dona una certa esperança. Però és evident que l'impacte dona en un impacte de l'àmbit de la seguretat, és a dir, hi ha persones que quan aquí doncs, resulta que hi ha oportunitat de venir i vens i et trobes doncs, que pots fer activitats il·lícites o delictives, com es comentava, bueno, doncs això pot anar més i això s'ha de parar. Tant Ibarra com Martín recorden que ara mateix estan en joc molts recursos que poden arribar dels fons europeus Next Generation i que podrien ajudar a solucionar conflictes com el del Maspallisser. Reclamen que tant el govern local com el català treballin en aquesta línia.